Buenos días. Presentaremos la coreografía de Anna Taroni, que es diu Again, Again. Són 64 temps, té 2 restats, a la paret 2 i a la paret 5, i 3 tacs. Comencem. A veure si es veu, Cama dreta. Roc, mitja, escat d'esquerra, roc. Mitja, pas, piscar. Pas, arronso, pas. Hook. 1, 2, 3, hook. Bàsica a l'esquerra, bàsica a la dreta. Passa, junto, roc, set, piquem, taló. Dreta, esquerra. Dreta, 1, 2, 3. Hook, un quart. Hook, un quart. Hook i coaster step. Roc i patada creuent. Roc i patada creuent. Patada dreta, mitja volta, flip, esquerra, patada, llaç, 2, 3, pico esquerra. Ja terminat.